Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. La setmana passada es va presentar a Hamlet Store de Vilablareix una nova revista digital d'arts escèniques, que porta per nom Proscenium, en homenatge al grup teatral degà de les comarques gironines. El format de moment només és per iPad, més endavant també serà per Android. La subscripció és gratuïta. De moment se sosté amb la publicitat i la col·laboració de Temporada Alta i la Diputació de Girona. Ja ha sortit el número 0. Segurament el següent número serà a principis del 2014, ja amb una periodicitat mensual. Està previst que es presenti a Barcelona, Tarragona, Lleida i possiblement a Perpinyà. D'aquest exemplar destacaríem la sorprenent entrevista que Guillem Terribas fa al cineasta banyolí Albert Serra i la proposta d'un abonament de 10 espectacles de temporada alta que no es representin a Barcelona. El format és molt interactiu, amb pàgines mixtes de foto i vídeo, blanc i negre, entrevistes amb càpsules de vídeo i text, secció de lectura dramatitzada amb seguiment de text escrit a la pantalla, a més d'un curtmetratge i múltiples fitxes desplegables. Dani Chicano, el seu director, ha comentat que és una revista que neix amb la voluntat d'estar al servei de la dramatúrgia contemporània.